Diferents entitats del poble s'han unit per presentar un espectacle conjunt amb dansa, poesia, teatre i música. El muntatge, que porta per títol 10 precs d'amor, és una crida contra el maltractament animal. Viva la gente morena, con un tango de cae le hace un entierro a su pena. Viva el vino de Zaluca, el aguardiente de mora. Un borracho, no se cuenta de si el corazón me llora. Cuando leme que me falte su querer, pero trinco siete gordas y echa vino montañé. La nau de cultura de Valldoreix es va omplir de gom a gom per veure aquest espectacle plural que ha comptat amb la companyia Teatre Espiral, els Marxosos del Vallès, l'Escola Fusió i l'Institut Arnau Cadell. S'han viscut moments especials, per exemple, el recital de poemes de Pablo Neruda, Joan Maragall i Salvat Papasseit i la dansa de les ballarines de l'Escola Fusió. A través de diferents disciplines artístiques, per tant, i amb la relació entre les persones i els animals com a fil conductor, es va conscienciar els assistents sobre la situació que viuen els animals. Una trobada gairebé única entre moltes entitats de Valldoreix i també de Sant Cugat.